Bona tarda, diputades, diputats. Una salutació a la gent que ens acompanya de l'Ebre i del Camp i també als que ens estan seguint. Esta tarda aquí votem un acord entre el Partit Socialista i Junts, un altre acord entre el Partit Socialista i Junts i ara pel Fons de Transició Nuclear. Una eina imprescindible al territori per a garantir la transició energètica justa i equitativa, feta fins avui, fins el dia d'avui, pel i en el territori. Durant molts anys, Esquerra Republicana ha fet de la fiscalitat verda un dels eixos principals de la nostra acció política. Ho fèiem ja des de l'oposició, abans que fos un lloc comú en el discurs polític, encara que malauradament en un àmbit on ens trobem massa paraules i massa poca concreció. Ho fèiem quan no estàvem a govern, quan teníem que forçar els governs de Mas a aturar les retallades de la despesa i trobar noves vies d'ingressos. Ho han fet governant en coalició, teixint consensos amplis en les reformes fiscals del 2017 i 2020 i ho continuarem fent governant en solitari. En tots aquells anys, un dels principals cavalls de batalla ha estat la redistribució justa dels beneficis nuclears. I ha estat una batalla llarga. Fa més d'una dècada, quan ningú parlava de la necessitat de crear un pla de reindustrialització i de diversificació econòmica abans dels tancaments de les nuclears, el republicà i alcalde de Flix, Pere Muñoz, ja ho reclamava al govern espanyol des del Senat. Ho recordàvem fa 2 dies, posant el debat sobre la taula el 2015, taxant i creant l'emissió d'energia nuclear per a crear un fons que l'estat espanyol va tombar, tornant-hi al 2017 amb el mateix resultat i finalment aconseguint l'objectiu al 2020 i musculant el fons amb la llei de mesures del 2021. I val la pena recordar l'objectiu del fons, el desenvolupament estratègic del territori que també ha suportat el cost de l'energia nuclear i el cost del tancament en última instància. No es tracta de taxar en una mà i en l'altra repartir, sinó d'assegurar que el repartiment serveix per a la transició cap a un nou model econòmic, que competeixi en alt valor afegit i en costos ambientals, que sigui font no només de guany privat, sinó de prosperitat compartida. Nosaltres hem estat sols durant la batalla per fer entendre a l'Estat que era imprescindible redistribuir aquest benefici nuclear i ara els que no hi estaven volen repartir aquest benefici, en lloc de beneficiar a qui n'ha patit els costos de veritat. La tramitació exprés ens il·lustra dels vicis de la pitjor política. Veiem renéixer la sociovergència del territori que, aprofitant aquesta proposta de llei, fa la seva presentació al territori, la seva presentació oficial, ara en forma de repartidora territorial. La substitució de l'interès general pel particular, quan es corre el perill d'aturar una feina feta d'anys només per assegurar que les coses es fan segons els beneficis d'uns pocs. L'electoralisme descarnat quan les coses es fan de pressa i malament per arribar a una cita electoral. La manca de diàleg, quan s'intenta imposar i es nega a discutir les esmenes aprovades. No deixa de ser irònic com el Partit Socialista es queixa de l'ús i l'abús dels decrets, però com vam veure este mateix dimecres, la majoria dels decrets del govern són per garantir la governança diària. Allí no hi ha temps per esperar una llei i potser és contraproduent fer-la. En canvi, avui, de la mà de la dreta, la sociovergència ve a impulsar un procediment exprés per a que alcaldes amics puguin capturar recursos de tots, sense cap tipus de sentit estratègic ni visió a llarg termini, ni de justícia. En este ple, avui, s'hauran aprovat 2 lleis i en podem tindre un contrast més gran en la forma de fer. Dimecres vam aprovar la llei de la ciència, on hem tingut un debat pausat, on s'ha mirat d'arribar a acords amb tothom per a garantir un ampli consens de país en un àmbit que és essencial per al nostre futur, de la mà i en el suport del sector. Avui aprovareu esta llei de repartiment del fons nuclear en un tema tampoc menor per al país, una proposta feta tard i malament, impulsada amb totes les presses del món per assegurar-se que els recursos dels fons perpetuen el model clientelar de fer política que encara previu en determinades zones del país i en contra del territori. 2 formes de fer política, el republicanisme que vol forjar consensos i participar, o la sociovergència que es mou pel més descarnat interès material per repartir recursos entre els afins. I és que fins i tot contrasta la tramitació exprés de la proposta amb el desenvolupament del reglament que estava fent el Departament d'Empresa, un reglament que ha estat en exposició pública 2 mesos i que després de rebre incorporacions d'institucions locals i agents socials ara ja anava agafant forma. Perquè n'hi ha que la transició nuclear ens la prenem en sèrio, que la volem fer i la volem fer bé i sobretot volem que servisca per a garantir el futur dels pobles i viles nuclears.
Els sensentits del projecte que ens presenten en són tants que fins i tot vostès l'han esmenat tant que no té res a veure en el text inicial. Ni vostès creien en el que ens estaven presentant. El fet que la governança de 60 milions recaigués en 2 municipis petits sense la infraestructura i els recursos per liderar-ho. El fet que no hi participessin agents socials i econòmics claus. I un no menor, que el text fos prou ambigu com per a donar a entendre que la Generalitat havia d'aportar recursos a l'Aragó. Avui, en la voluntat de repartir-se el botí, no fan res més que obstaculitzar la bona feina que s'estava fent. Els vam enviar un document per negociar el 25 de novembre. Han presentat esmenes i quan n'hem parlat no s'han mogut ni un mil·límetre. Avui els han fet arribar un document per transaccionar i tampoc no l'han volgut ni valorar. No és que no mos haguéssim entès, és que vostès han decidit girar l'esquena al parlamentarisme i no han volgut ni intentar-ho. Miren, hem estat 7 anys picant pedra, han fet el més difícil, aconseguir que la Generalitat assumís una responsabilitat que no li pertocava, assumint una responsabilitat d'un estat que ha dimitit d'oferir un futur en unes comarques i uns municipis condemnats pel tancament nuclear. Per primera vegada hi ha una part d'un impost destinada a una zona territorial concreta. Així es va pensar des del primer dia i així se va aconseguir. Ningú abans, ni tampoc cap altra administració, ha fet una cosa semblant respecte a les seues zones nuclears. I estem molt orgullosos d'haver-ho fet. Sempre hem tingut molt clar quin model de desenvolupament territorial treballem i som coherents amb allò que hem fet i defensat durant aquests 7 anys. Estem molt orgullosos d'haver bastit l'element clau del model territorial, l'element que ha de permetre dotar i oferir un futur digne als nostres territoris, dotant-lo d'un instrument que faci més competitiu i atractiu a nivell econòmic i laboral. Estem d'acord en el 50%, li vam dir i li repetixo. Consideràvem que calia mantenir un doble objectiu, preservar l'essència del fons i preservar la governança. I avui vostès posen aquesta eina imprescindible per al territori al seu servei, no al servei de qui més la necessitava. Sap greu que no hagi estat possible acordar. Sap greu que no hagi estat possible seure, parlar i consensuar. I davant d'esta proposta, davant d'este despropòsit, davant d'este nyap que arribarà injustament a l'Ebre i al Camp de Tarragona, Esquerra Republicana votarà en contra d'este text i no en serem còmplices. Gràcies.